A la ciutadania estem oferint serveis directes, com podria ser la campanya d'Internet Posa i Seny, i estem fent serveis indirectes, com pot ser formació d'actors en el territori, com per exemple pot ser en el cas dels punts TIC. Estem preparant formació per punts TIC. Estem col·laborant amb educació per temes concrets de mestres i educadors, d'activitats a l'aula. O sigui que directament a la ciutadania estem oferint algunes coses, com per exemple també si algú vol fer consultes, té un correu electrònic de CCCAT on pot consultar dubtes que tingui sobre seguretat de la informació. Però de forma indirecta també estem intervenint amb altres actors al territori per reforçar tot aquest discurs de seguretat. Internet Posa i Seny és una campanya que el que vol és apropar-se a les franges d'edat més joves, estem parlant de 8, 14, 15 anys. Aquesta campanya s'ha creat amb dos personatges, molt, diguem, amb un look molt juvenil, i la idea és que els hi entri als nens pels ulls i després mirin què hi ha al darrere. Al darrere hi ha missatges que podem veure no només en la nostra campanya, sinó que hi ha molta més gent que està parlant del mateix tipus de missatges, com consells per navegar per internet de forma segura, d'ús segur de les xarxes socials, d'ús segur dels programes P2P, d'intercanvi d'arxius, i fins i tot hi ha consells per pares i educadors. El que volem és que sigui una campanya que està enfocada a una franja d'edat, diguem, dels més petits, però que les idees que hi ha al darrere poden servir per qualsevol edat. I quan dic qualsevol, vol dir que des dels més petits fins als més grans. Ja va per franges d'edat. Els més joves estan més desprotegits perquè tampoc coneixen. No? Igual que amb un nen l'hem d'advertir que si va pel carrer i no parli amb desconeguts, la típica frase que tots hem sentit de nen, no parlis amb desconeguts. Doncs quan som grans això ja no ens ho han de dir. Doncs de la mateixa manera, quan els nens són més petits, se'ls hi ha d'explicar que internet en una xarxa social hi ha desconeguts, i que són del mateix nivell de desconeixement que el que podem trobar pel carrer. Per tant, han de prendre les precaucions igual, allò de nen, no parlis amb desconeguts, ni al carrer ni a internet. De fet, a mi m'agrada fer molt l'analogia aquesta, de que moltes vegades a la vida real, a la vida física, prenem unes precaucions que després, quan estem a internet, en el món virtual, no prenem. I són exactament iguals, són les mateixes. No, bé, les xarxes socials, des del punt de vista de relació personal, són un invent, jo crec que molt bo. I, evidentment, des del punt de vista estrictament de seguretat, el que han creat també és una sensació una falsa sensació, diria jo, de solitud davant de la xarxa. Solitud, o què vol dir en aquest cas? Solitud vol dir que jo estic a casa sol, amb un ordinador, i em dóna la sensació de que jo el que estic penjant a internet en una xarxa social ho veig jo i ho veuen només els meus amics, quan és fals. Si no tenim ben configurada la privacitat en la xarxa social, aquesta informació es divulga a tot el món. La xarxa punt TIC ha de jugar un paper important. Important des del punt de vista que és una xarxa que té una capil·laritat molt important, que arriba a tot el territori i que els dinamitzadors tenen contacte directe amb la gent. Per tant, el paper és fonamental. Una de les accions que estem ara posant en marxa, que estem polint, a veure si la podem engegar aviat, és una formació per dinamitzadors de punts TIC perquè puguin entendre millor el que és la seguretat de la informació, les mesures a prendre, i quan el dinamitzador estigui format, podrà transmetre de millor manera tot aquest coneixement als seus clients.
que són els usuaris dels punts TIC, a les escoles de la zona on són, i depenent de cada punt TIC, doncs l'àmbit en el que s'estigui movent.